La higiene de la pell és important perquè, inevitablement, en el nostre contacte amb el nostre entorn, en l'ambient en què nosaltres ens movem i vivim, hi ha una contaminació de l'aire, hi ha l'efecte de la pròpia suor, de la pròpia brutícia, diríem, que fabrica el nostre cos, que això fa, amén del maquillatge, per exemple, en el cas de les dones, que la nostra pell, especialment de la cara, surti embrutida cada dia. Per tant, convé fer una neteja enèrgica, però que no sigui agressiva. Dintre de lo que és la higiene de la pell, que inclou els cuidados facials i els cuidados corporals, una de les coses que els dermatòlegs recomanem és la utilització de productes especials per la neteja. Productes especials per la neteja de la cara són les aigües micel·lars, que substitueixen a l'aigua i el sabó. Productes que són beneficiosos per la pell del cos són els sabons sense detergents, allò que s'anomena síndets. Aquests productes netegen sense fer malbé la nostra capa de grassa natural que ens protegeix de l'exterior. I això fa també que necessitem menys crema hidratant si utilitzem aquest tipus de productes netejadors. Són diversos, alguns són molt coneguts, com per exemple la utilització dels protectors solars. Cal dir que hi ha un ventall molt gran de protectors solars i que, sobretot, les persones escolleixen més que l'índex 20, 30, 40 o 50 la textura o les condicions d'aquests protectors solars, és a dir, que siguin més aviat líquids, per exemple, en el cas dels homes prefereixen protectors líquids i, en canvi, el que són les cremes clàssiques es prefereixen per casos de nens i dones. Coses importants a tenir en compte durant l'estiu per la prevenció del càncer de pell és l'alimentació. És molt important hidratar-se i menjar productes, aliments que continguin un alt índex de vitamina C, especialment fruites i verdures fresques. Això, conjuntament amb beure aigua abundant, ens proporciona una protecció interna contra el càncer de pell. Els nens amb dermatitis atòpica, els pares haurien de saber diverses coses que són importants per la prevenció i la cura d'aquestes pells. Una d'elles és el tipus de roba que han de portar aquests nens. Han de ser robes que siguin lleugeres, que siguin amples, que no apretin i que siguin prendes de cotó. En climes freds, com el que hi ha a Andorra, llavors el nen pot portar una prenda de llana, un teixit que abrigui més, però sempre posant-hi en contacte directe amb la pell fibres de cotó. Segona cosa important, no cal banyar, no cal dutxar el nen cada dia. És a dir, la neteja excessiva augmenta la dermatitis atòpica. El nen amb dermatitis atòpica només cal que es dutxi o es banyi 2, com a molt 3 dies a la setmana. Naturalment, cada dia se li renten les mans, la careta, les seves parts, però la dutxa completa o el bany s'ha de fer escàs, és a dir, poca estona, amb l'aigua més aviat tèbia i de tant en tant. Això és una afecció que és més típica de països o d'àrees geogràfiques on fa fred. On fa fred hi ha no moltes hores de sol a l'any. Llavors, una de les coses que és més beneficiosa per a les persones amb psoriasis és el sol. Naturalment, fora de l'època estiuenca en què la persona pot gaudir i pot aprofitar aquella oportunitat de tenir bastantes hores de sol a l'interior de la seva pell, un element de tractament molt interessant és utilitzar la radiació ultraviolada, que són màquines de tipus mèdic que faciliten la recuperació d'aquestes pells quan la persona fa un brot de psoriasis. Això és molt interessant perquè la persona de psoriasis molt sovint ha de recórrer a cremes amb cortisona i les cremes de cortisona espatllen al llarg de la pell. La manera que això no succeeixi és que la persona durant tot l'any pugui anar fent sessions de llum ultraviolada, insisteixo, de tipus mèdic, no de solàrium, que fan que la seva pell es mantingui bé, sense psoriasi, fins que arriba el proper estiu i llavors pot aprofitar la radiació de sol natural.